que el que intenta per damunt de tot és reivindicar-se, que la veu de la gent no es pot callar. Primer de tot, dir-vos aquest acte que es pon a un agrupament de plataformes i entitats que no representa cap partit polític, però no deixa de ser vinculat a una acció política, perquè la política ho és tot. És un espai de confrontació ciutadana en termes raonables, amb la meva violència, i que simplement reivindiquem que no se'ns mal, que no se'ns mal el xoc. No? Primer de tot, parlar de què és el Sosul, pels qui no esteu basat en aquest coordinador de plataforma, agrupació d'entitats, Sosul se constitueix amb la voluntat d'agrupar lluites de defensa del territori de tot arreu i amb una base molt concreta que és, per damunt de tot, agrupar-nos, organitzar-nos i combatre qualsevol agressió. Això passa per defensar la no extracció de pedres de les nostres muntanyes per fer carreteres a la Conxinxina o a Dakar o on sigui. La realitat és el marc mercantilista que es dona amb el territori. I en aquest sentit se'ls ha sortit tindre clar que totes aquestes petites agressions que quedaven i la nova d'Espornalbó, per exemple, de 5 pedres, però que podríem parlar de cobrer amb una papereria que contamina una cuita, podríem parlar de l'esport de l'aigua del Ciudadano, podríem parlar d'un munt de situacions que es donen al territori que es basen en un criteri de mala gestió política i sobretot a una inoperància política. En aquest sentit, Xarxa Sud es va voler constituir agrupant totes aquestes petites plataformes, no? I amb aquesta voluntat de fer un front comú a les agressions que institucionalment es permetien, inclús s'incentivaven. Aquí arriba la voluntat de fer la festa pel territori. La festa pel territori no és altra cosa que una festa de les plataformes per informar la ciutadania. És a dir, la manifestació màxima de que són moltes i que tots n'hem de fer. En aquest sentit, i és aquí on se posa en dubte la relació institucional amb tot plegat, no és de facilitar les coses, sinó de incorporar. I no està de més que ho diguem. No està de més que ho diguem quan la Junta Electoral de Zona ens va donar la raó en base a dir que no era il·legal fer aquesta xerrada. I que l'Ajuntament, reconeixent aquest valor legal, malgrat tot, ens va afectar una situació inassumible en termes de plans d'emergència, plans de coses que ens impedien fer. I què fem aquí malgrat la prohibició? Pues reivindicar-nos en la llibertat. I la qüestió, parlar de llibertat moltes vegades és dir, ahir mateix vam tenir un debat sobre la llibertat que va comportar reflexions sobre el tema i ens vam plantejar totes plegades què implicava el projecte de llibertat. És a dir, que en qualsevol debat no ens fiquem mai d'acord. Però una cosa sí que vaig treure clara, que no és una qüestió de llibertat d'elecció, no és la capacitat d'escollir. I és aquí on radica el posicionament propi, que és el personal posicionament, que hauria d'arribar si esteu d'acord o no, que per mi és una relació que es defineix des de la supervivència, des de la voluntat de sobreviure. Això pot semblar, per dir-ho d'alguna forma, no us plantegeu quan tingueu una pedra a l'aigua si us quedeu o no. Sortiu, perquè teniu la certesa que si no sortiu, n'hi ha poc. I aquesta condició de certesa és la que es busca realment com a humà. Sempre que us plantegem
democràcia, la nostra decisió no hi ha en compte nostre, no ens perjudicarà, no ens farà. I és aquí on ficant en valor una de les coses més importants, és estar això. Quan plantegem aquesta pel territori aquí a Vilaseca, el plantejament que es dona, i òbviament no és neutre, és que el territori està rebent una agressió, i l'està rebent el terme de violència. Bàsicament, plantegen la construcció d'un casino amb un fons que no són ni de aquí, la gent que se'n diu que és amb això, si fos un d'aquí, que simplement no pot tenir el territori, però ni això és. I l'únic que suposarà és una situació d'expoli d'un marc normatiu, simplement canviar la vida. Això és una cosa que per nosaltres ja hi ha un motiu. L'altre motiu que vam comentar era aquí, era la contaminació de l'aire. Tenim al costat d'una petició i no a un camí de Vilaseca, a tot el camp de Tarragona, en el qual aquesta petroquímica s'instal·la sobre una base corrupta, sobre un règim franquista, que va comportar inclús la detenció de l'alcalde que va promoure. I no va ser molt. Més enllà de la situació que es va donar amb l'accident d'Icoxe, que la sort que vam tenir, és que va passar l'any que va passar. Perquè, si no, els 10.000 alumnes que estaven a prop d'on va anar l'explosió, possiblement algú s'incrementa a la pròpia explosió. Amb això que vull dir, que això molesta. I nosaltres molestem, òbviament que molestem. Però hem de ser conscients que aquesta molèstia no es defineix sota un criteri casual, que ho defineix perquè volem sobreviure, volem lluitar per sobreviure. I és en aquest sentit que visco que aquesta sigui la vocació que tinguem tots plegades a l'hora de prendre decisions, que ho fem sempre per la decisió menys que perjudiqui. Amb això faig referència a una altra qüestió, és que no hi ha res que estigui desvinculat a qualsevol altre cop. Som un sistema complex i com a sistema complex ens vincula tot, tot. I el que passa aquí té relació amb el que pugui passar amb un altre cop. La manera que tenim de consumir, la manera que tenim de relacionar-nos. Però, òbviament, ara hem de l'espoli de l'aigua del Sudan, però podríem parlar de l'espoli de l'aigua de l'Ebre, podríem parlar de què suporta l'espoli de l'aigua del turisme. És a dir, quan surten dades que ens diuen que 500 litros per persona per dia, això ens implica que per 500 litros de consum del territori i de l'ecosistema que estem, i tot no és de l'Ebre. Ja no dic la generació de residus, ja no dic molt o molt. En termes econòmics, i possiblement el Josep Mena podria parlar més detall, això no es quantifica quan es valora el que implica pel territori tindre el rally Costa Dorada, el que implica pel territori tindre aquest hiperconsum territorial que és l'altre lloc. Amb això vull dir que hem de ficar límits. No és tot. No podem deixar de manera... Vull dir, ja ho diuen els primers teòrics, ja ho deien. Hi ha un límit, aquí, això. Però és que hi hauria més, que el límit no és homogènic, que cada territori l'ha de definir. En termes econòmics, tot això es podria dir. Perquè, clar, parlem de subsistència, és com la relació que tenen amb la petroquímica, no? Diuen, no, és que dona allò que feia. Jo feia la reflexió, els morts, perquè possiblement si el que estem incidint és que una persona que ha 20 anys de vida per anar amb la seva volta, aquesta està incertificat o simplement no ho sabem. I part de la llibertat, part del concepte de llibertat va per tindre
generar-nos les capacitats d'estar informats. Des de també serem lliures, serem a saber. I això, per això voldria acabar. Moltes gràcies per aquest acte de l'experiència que tots ens suplim. Ara seria la paraula a la plataforma de Hardo, perquè una mica la situació que està. Com estàs? Sí, vinc a rebotir a recollir les coses per demà. Una de les preocupacions que es van fer per construir un espai que és el que es va anomenar el projecte creatiu i turístic, ara hi ha el Parc d'Aventura. Llavors, quan es van fer aquestes expropiacions, aquests terrenys automàticament el patrà molt poc temps, van passar a ser propietat de la persona. Això es va fer per valor molt baix, que s'ha de tenir que fer més d'un metre quadrat, perquè tinguem més una altra idea. Llavors, en aquests terrenys, fins ara, l'única cosa que s'ha construït és el Parc d'Aventura, que és de volta luxe que tenim aquí. I en principi, més o menys sobre l'any 2010 aproximadament, és quan va començar a sonar la idea aquesta dels bombers. Va ser com la gran solució a la crisi que van proposar els governs. Què anem a fer? Doncs anem a posar tot el que és el territori en un projecte, un macroprojecte, que serà Las Vegas, però aquí mateix, per tant, recordarem turistes de tota Europa, internacionals, mundials. Llavors, aquest projecte no es va començar a consolidar mai, va anar passant de mans a diferents inversors i va canviar de nom, primer es va mover, després va ser el Sant Ramon, ara va ser el Ramon, perquè és una mica més i va quedar després de que va ser el Sant Ramon, va ser el Ramon, i ara mateix doncs el que es planteja, quan això s'aprovi, hi ha un contracte que diu que un cop s'hagi aprovat el pla director, que és una cosa que significa que efectivament es pot construir allà, la Caixa vendrà aquests terrenys que s'han especulat durant més de 30 anys a l'Incasol, que és la Generalitat, per un valor de 100 milions d'euros, aquests famosos 5 milions d'euros. Llavors, amb tot això, el que es tanca, bàsicament, és una operació especulativa Caixa, pot comprar aquests terrenys a 300 euros al metre quadrat i ara els van fer aproximadament a 115-700 euros al metre quadrat. Per tant, l'operació és la propietat de la Caixa i llavors a partir d'aquí el que faci és que construeix un altre cop, que és un altre tema, però el quid de la qüestió és tancar aquesta compra-venda dels terrenys. A més, en tot el procés en què s'ha anat parlant de Ferrol i dels diversos projectes que volien fer aquí al territori, hi van haver diverses modificacions de llei. Entre elles, una que encara segueix vigent, és que en el moment en què això s'aprovi,
els casinos canviaran la seva tributació. Ara estan tributant un 55% i passaran a tributar un 10%. Per tant, això és una modificació de llei que s'ha fet a mida per aquest projecte, però que no només afectarà les persones que viuen allà, sinó que afectarà a tot el país. Per tant, vull dir, ja només amb el moment en què es faci l'aprovació, més enllà de les discussions, ja hi haurà qüestions que seran canvis importants i que afectaran més enllà del territori a la resta del país. Llavors, m'estendré una miqueta més en què és el que implica la construcció d'aquest projecte, perquè hi ha diferents qüestions que són importants. Per començar, l'espai on es vol construir és un espai que està sota protecció europea, que és la secció Natura 2000, que el que fa és que quan el projecte es construeix aquí, tractarà una activitat ecològica amb aquesta, amb aquest espai que està protegit, que és un dels motius principals perquè els informes mediambientals sortien negatius una vegada i una altra, tot i així sembla que s'hagi d'aprovar. Per què? Doncs perquè aquests estan venint a dinàmiques que aquests informes estan adaptant i els requisits que necessiten perquè es pugui donar l'okay i fer la feina. Per tant, podríem posar en dubte que aquests informes no hagin rebut pressions polítiques d'alguna manera. I això, les coses que hem tingut, doncs a través de parlar amb tècnics que participen d'aquest projecte, etc. Creiem que és una taca de salut pública, perquè en el moment, s'ha sentit força parlar de la qüestió de la ludopatia, perquè molts hospitals de les seves comunitats de salut mental estan saturades amb joves que venen amb problemes d'addiccions al joc per l'augment de l'ús de xarxes socials, de videojocs, d'ús d'aquest tipus de tecnologies, i que, a més, en una situació així, que hi han sortit diferents responsables d'aquestes unitats a partir que la ludopatia és un dels principals problemes que afecta el jovent i que està en augment, doncs el que es proposa com a solució és posar un casino que a més a més és el món del jovent. Doncs això ho podríem posar una miqueta en dubte, i a més si no hi ha una inversió en salut pública al mateix temps que això, una inversió amb aquests 120 milions d'euros que es destinaran a la compra d'aquests terrenys per començar. També podríem parlar del tensionament dels serveis públics. Estem parlant que aquests 120 milions d'euros és una part molt important de la inversió que es fa al territori i que això va en detriment de les inversions que es puguin fer en termes de millorar una xarxa de transport públic que ara mateix aquí també existent, com ja sabreu, descongestionar els hospitals, que l'any passat ja estaven saturats a l'estiu a urgències, perquè la quantitat de turistes que es reben no es pot absorbir a nivell de salut pública, perquè ja els hospitals no donen abast perquè estan pensats per la població que hi viu, però no per tots els turistes que arriben a l'estiu. Doncs si plantegem que encara hem d'augmentar molt més la quantitat de turistes que arribin i no hi ha una inversió de retruc en salut pública, doncs no sabem com absorbirem tota aquesta gent que vingui. D'altra banda, hi ha la qüestió del tema dels llocs de treball, que és com el mantra pel qual ens han intentat prendre una vegada i una altra aquest projecte. És que el que ens volen vendre és que aquest projecte és bo pel territori perquè portarà uns llocs de treball. I llavors una mica el que ens qüestionava la Fons abans, són quins llocs de treball ens aportarà això. I si agafem dades, això és una qüestió molt senzilla, que quan es posen dades al davant, és que els municipis més turistificats, al mateix temps que augmenta la quantitat de turistes que reben, ha disminuït el poder adquisitiu de les persones que hi viuen. Per tant, és fals que el turisme porti riquesa? És absolutament fals, perquè del 2009 al 2019, per posar les concretes, si no m'equivoco, em sembla que va passar de 2 milions a 5 milions de turistes anuals que es rebien, i el poder adquisitiu dels municipis més afectats, que bàsicament és Salou, va baixar en un 2,5%. Per tant, aquesta relació que veiem és falsa. D'altra banda, és que també us podríem qüestionar per què necessitem tants llocs de treball quan l'any passat el gremi d'hostaleria deia que no trobava treballadors per treballar a l'hostaleria. Ens doncs podríem preguntar per què. Són uns llocs de feina que són temporals, són uns llocs de feina que són molt precaris i que normalment estan fora de la legislació. Per tant,
no entenem quina és aquesta aposta que volen fer pel territori per radicalitzar suposadament l'economia. I d'altra banda creiem que hi ha una qüestió molt, molt important, que és el tema de l'aigua i de l'energia. Estem en plena emergència climàtica, estem en plena emergència per sequera. I el que es planteja és un projecte que en el mateix informe del projecte el consum d'aigua que es preveu equival al 20% del que es transvasa anualment de l'aigua. Un 20% és una absoluta animada. I aquesta aigua no ens ha de tancar, perquè si ja estem començant a tancar les aigües de rec, estem tancant les aigües de la gent, estem dient a la gent que es dutxi més ràpid, que vigili amb què gastar l'aigua, i el que plantegem com a solució és posar un projecte d'aquestes característiques, que no estem parlant d'un 3 o un 4% de l'aigua que es transvasa, estem parlant d'un 20%, això és una animalada, i això el que implicarà indirectament és que s'haurà de replantejar el transvasament de l'Ebre. S'haurà de replantejar l'aigua que arriba a la ciutat, s'haurà de replantejar l'aigua que arriba a l'Ebre, llavors això com ho compaginem quan les estem dient als regants d'arròs que tenen la meitat de l'aigua per utilitzar per l'any passat. Per tant, és una qüestió que ningú ens ha sabut respondre fins ara, s'ha intentat passar per alt, però creiem que és pràcticament una negligència plantejar una qüestió així en una situació en la que estem. Llavors, una miqueta de tot plegat, el que creiem és que quin és el model econòmic que volem pel desenvolupament del territori. Perquè clar, al final tot això és arrossegar el mantra del desarrollismo que ve de fa molts anys i que l'únic que consisteix en créixer desmesuradament amb una suposada riquesa o benestar que portaria tot aquest creixement econòmic, apostant per un monocultiu en el sector del turisme. I a més compaginat amb la química, que és una qüestió que jo, de veritat que vaig a treure el barret perquè ens ha pogut fer molt bé, que vinguin tants turistes passant per tot aquest monstre de química i que deixin venir i no es facin enrere i encara puguin com tapar-se com d'una banda i dir, no sé, aquí hi ha unes platges estupendes, sense mirar a darrere, doncs que tenen la Repsol traient foc a pocs quilòmetres. També hi ha una qüestió que no s'ha acabat d'abordar del tot. Química, tal com comentava el punt d'abans. Això va ser de fet una de les principals al·legacions que vam presentar des de la plataforma fa anys quan es va fer la primera aprovació del pla director, que és que no podia haver-hi una construcció tan a prop de la química. És que a més l'explosió d'Ecoxe ens ho ha corroborat, perquè va anar volant una planxa de metralla a 3 quilòmetres de distància. A 3 quilòmetres, i ara mateix el radi que es contempla per evitar el risc químic és d'un quilòmetre i mig. Per tant, aquest radi s'ha d'ampliar. I si aquest radi s'amplia, hauríem de parlar que aquí no es pot construir res, però és que a més, hi ha pobles del voltant que s'hauria de replantejar què és amb la gent que viu. Perquè si em va anar una platja fins a Torreforta, i la gent de la Canal ja estàvem exposats, a bona vista estàvem exposats en molts llocs que ja tenien exposats, perquè al final no s'ha pres cap mesura per tancar tot això. Per tant, això és una altra qüestió que també s'ha passat per alt i que abans d'acabar de ser el pla director definitiu, doncs les conseqüències que portarà això, creiem que com a mínim s'hauria de tenir en compte. I això, i el que creiem bàsicament és que més enllà de parlar del jarró, igual que comentava fins ara, el que hem de posar en relleu és quin és el model de desenvolupament econòmic que volem. Potser el que podríem començar a parlar és que necessitem sobiranies. Venim d'una pandèmia que ens va deixar que de cop i volta ens van tancar el turisme i de cop i volta era com, bueno, no sabem de què viure perquè tot ho havíem posat en una sola carta. I va ser com, bueno, en aquell moment semblava que s'havia de fer un replantejament, que tothom havia tingut un cop de cap i es va acabar la pandèmia i tornem a 10 anys enrere com que no hagués posat absolutament res i no haguéssim pogut aprendre d'aquests acords. Per tant, creiem que primer aquest projecte no es pot tirar davant de cap de les maneres i després que s'ha de replantejar un model de desenvolupament econòmic que pensi a 20, a 30 anys vista, que pensi en què passarà amb el territori d'aquí 10-20 anys, perquè si estem plantejant un projecte d'aquestes característiques, ja no hi ha permès una cosa que és absolutament insostenible. Per tant, el que passarà és que quan canviïn les legislatures i tornin tots els governs, es trobarà el marron un altre, per anar un poble.
i és una mica la, la manera en què s'està enfocant tot Tomàs. Per tant, també una miqueta el que volíem venir aquí era no només a explicar quina és la qüestió actual, sinó a intentar parlar de què podem fer a partir d'ara. Perquè moltes de nosaltres doncs, estem militant en diferents espais, tenim moltes agressions simultànies al territori que són molt difícils de parar, perquè a més tenim una dificultat extra, que és la dificultat de poder comunicar a la gent del territori què és el que està passant, perquè, com molt sabem, doncs, els mitjans no són de la nostra propietat. Per tant, tenim aquesta dificultat afegida de poder explicar a la gent què és el que està passant, perquè moltes vegades quan ho expliquem a mi, té una experiència que em diuen, ostres, si ho hagués sabut abans, potser hauria posicionat d'una altra manera. És que, clar, la informació que ens arriba moltes vegades és selectiva. I per això el que volem intentar fer és com fer una passa més i veure què és el que podem fer nosaltres a partir d'ara. Quines són les propostes que podem portar? Com ho hem de fer per treballar per mirar endavant? Perquè no siguin sempre els del no a tot. Que al final sempre és com, bueno, posem un molí de vent aquí, no em sembla bé perquè no sé què. Posem una placa solar aquí, no em sembla bé. No, és que no em sembla bé res. Bueno, no és que no ens sembli bé res, és que hi ha qüestions de fons que sembla que no en podem parlar, però que s'han de volar i que hem d'aconseguir mirar una miqueta més a llarg termini per poder garantir doncs, dret a l'habitatge, dret als serveis públics bàsics, dret a poder viure en un territori que se sostingui per ell mateix. Per tant, bueno, aquí ja faré com el meu punt i final. Deixem-hi pas al Josep Manel, que ens explicarà com tota aquesta part, que és el que podem fer fins ara, que ell no sap millor que jo, i moltes gràcies per haver vingut, com deia alguns en aquest acte reivindicatiu, tant com hem pogut, i bé, que seguirem treballant. El primer doncs, és donar-vos les gràcies doncs, per haver-me convidat a estar aquí avui amb vosaltres. De fet, quan la Marta m'ho va plantejar, doncs, això de la cultura que em dedico professionalment, doncs, a fer xerrades de treball i treballar amb pastisser, i clar, doncs, no és fàcil, diguéssim, tot organitzar una visita i tot el que comporta, què és el que és. I no és fàcil doncs, poder-me organitzar. Però quan la Marta doncs, em va plantejar el fet de poder venir aquí a estar amb vosaltres, doncs, la veritat és que vaig intentar ràpidament doncs, poder-ho quadrar perquè penso que és important el fet doncs, de poder reconèixer i en la mesura del possible doncs, poder aportar doncs, també doncs, alguna cosa doncs, al que esteu fent vosaltres. Quan la Marta plantejava el fet, de parlar sobre les alternatives, sobre les possibilitats de quines són les possibilitats que tenim els moviments socials, les persones, no? d'intentar intervenir en la realitat que tenim, clar, jo això jo diria que el que s'ha de fer, que el que hem de fer, com a un primer pas imprescindible és el que estem fent vosaltres. Em sembla que això és vital, és elemental, és... sense això no hi ha un després, és una condició necessària. O sigui, és absolutament imprescindible visualitzar, fer visible què ens passa en els nostres territoris, què passa en les nostres vides, com els projectes doncs, que es desenvolupen d'aquesta mega màquina, que seria el capital, doncs ens afecten, i no només ens afecten a nosaltres, sinó afectaran a les generacions. Per tant, em sembla que totes les propostes més o menys pràctiques, concretes, no? doncs que podem més o menys cristal·litzar doncs, sobre el paper, tenen una premissa fonamental, que és el fet de la visibilització. O sigui, hem de partir de fer visible primer què ens està passant. I a partir del fer visible què ens està passant, podrem començar a construir. Per què és important fer visible què ens està passant? Perquè les coses són quan es veu. Res és si no es veu. No hi ha hagut cap canvi en la història, cap, que primer no hagi estat visible. I no només visible, sinó que no hagi passat a formar part dels debats públics, dels debats de la gent. Qualsevol, hem parlat doncs, des del moviment cartista fins al feminisme. Al final, si se'n parla, si esdevé, diguéssim, quelcom que es pot intervenir políticament, és perquè s'ha fet visible, perquè s'ha situat en l'agenda. I clar, per exemple, el tema del feminisme, és clar, els mitjans de comunicació en cap moment no haguessin enfocat aquesta problemàtica.
Madrid és perquè hi ha hagut moviments socials, hi ha hagut moltes dones, sobretot, que han començat a intervenir i a posar sobre de la taula determinades coses que els passaven a les seves vides i no hi ha hagut més que dia, no? És el que girar el focus d'atenció i parlar també d'això. Per tant, jo diria que em sembla absolutament imprescindible, encara que avui doncs, aquí siguin poques persones, que... però sobretot això, el fet doncs, de fer visible les coses que passen. I aquesta em sembla que és molt clara. I després també, i en això ja aniré lligant amb tot el que us explicaré després, em sembla que ha arribat un moment, això és el que us vaig dir, això, diguéssim que potser us xocarà una mica, no? Potser és una cosa que direu, hòstia, què està dient? Ha arribat un moment en el que, fixeu-vos que fins ara nosaltres el que fèiem, no? Una mica agafant aquella màxima dels verbs alemanys històrica, no? De Die Brunnen, quan deien allò de pensa globalment i actua localment. Doncs això continua sent vigent, està clar, però també ha arribat el moment, i em sembla que aquí també és on haurem de començar doncs, a pensar en això, que ha arribat el moment de dir, pensa globalment, no, o sigui, seria invertir la seqüència, seria pensa localment i actua globalment. O sigui, res del que s'estigui fent avui aquí, res del que signifiqui intervenir en la defensa de les persones i del territori no està desvinculat del que succeeix a nivell global. I em sembla que aquest també doncs, és un marc de reflexió que hem de tenir en compte, el pensa localment les coses que ens passen i actua globalment, vincula al que són els problemes globals de la societat. Perquè de fet a mi em sembla que en aquests moments estem vivint, jo diria, doncs, uns moments crítics, moments molt crítics per la humanitat, pel desenvolupament de la humanitat en el planeta. En la nostra societat estan passant coses que són, jo diria, transcendentals, que de fet poden tenir un impacte immediat i tenen molt a veure justament amb el que està passant doncs, en el nostre aire, el nostre territori, amb les persones que habiten aquest territori. En definitiva, estan passant, jo diria, els aconteixements que estem vivint darrerament ens porten, jo diria ras i curt, a plantejar que segurament el que fem en els propers 10-15 anys serà determinant per saber, per poder dir, si hi ha possibilitat de vida futura en el planeta. I això, diguéssim, no és poca cosa, perquè significa que per altra banda doncs, tenim responsabilitat. O sigui, també en bona mesura posa en valor el que esteu fent vosaltres. Al final és l'actitud que hem de tenir. Però nosaltres, diguéssim, com a persones doncs, que en bona mesura estem implicades en el territori i formem part de la col·lectivitat, no podem ser alienes a aquest futur que ens espera. Hem de ser capaces d'estar a l'alçada. Llavors, doncs, per mi, el que vosaltres feu és estar a l'alçada. És estar a l'alçada del moment que tenim. Això, doncs, en bona mesura, jo no tenia més remei que buscar un forat a la meva agenda per dir em vaig a Vilaseca a estar doncs, amb aquestes persones que estan a l'alçada del que s'ha de fer en aquests moments. I ara fixeu-vos, us intentaré ubicar tot això, diguéssim, en una al voltant de per què ens està passant tot el que ens està passant. Per què tot això que us dic jo en aquests moments doncs, és tal i com és. La primera és perquè nosaltres vivim en un tipus de societat que de fet fa com uns 300 anys que funciona sobre del planeta Terra. És un tipus de societat que podríem dir estar determinada, estar definida per les relacions socials, per com les persones ens relacionem entre nosaltres. I aquest tipus de societat ha tingut la virtut, jo diria, en aquest cas, la desgràcia per les persones, de generar el seu funcionament no al voltant de la vida. Les relacions socials durant aquests últims 300 anys no s'han vehiculat al voltant de reproduir la vida de les persones com havia passat en certa manera històricament, sinó que s'ha basat en reproduir el benefici. I això és el capitalisme. Si nosaltres vivim en una societat on l'important no és la vida de les persones, no és que l'aire que respirin sigui sa i això els permeti viure d'una manera solvent, no és que hi hagi un aqüífer que passi doncs, sota dels seus camps i que aquella aigua ha de servir
per veure i per cultivar la terra en les properes generacions, no? L'important és que aquell aire, aquella terra, aquelles persones generin benefici i el generin de manera immediata i el més alt possible. Una particularitat. Aquest benefici no és per tothom, sinó que és un benefici que s'apropia privadament. Per tant, fixeu-vos aquesta, com vull dir privadament, vull dir que se'l queden uns i la resta de la gent no veu res. Per tant, fixeu-vos, nosaltres vivim en un tipus de societat que és la capitalista, que de fet s'ha imposat a base de fer fora les persones de les seves, dels seus territoris, dels seus béns comunals, portar-los a treballar a les fàbriques per a ser explotades, contaminar, diguéssim, la terra, extreure recursos d'altres llocs del món per portar-los als centres capitalistes i poder desenvolupar encara aquesta indústria de manera creixent. I això s'ha fet, en bona mesura, sempre sota aquest objectiu del màxim benefici privat en el mínim període de costos. Per tant, fixeu-vos aquesta primera gran conclusió. Si nosaltres vivim en un tipus de societat on l'important no és la vida de les persones, on l'important no és que les relacions socials serveixin per perpetuar la vida de les persones en el territori. Per tant, diguéssim, l'important per les persones serà organitzar-se i fer front a aquest tipus, diguéssim, de realitat. El cert és que aquesta forma de funcionar s'ha convertit en la forma de funcionar totalitària. El món global funciona així. I ha funcionat així històricament. Fins al punt, diguéssim, que avui a nosaltres ens ha convertit ja, d'una manera clara, en persones aïllades les unes de les altres. O sigui, el capitalisme ha tingut la virtut d'aconseguir que nosaltres ens relacionéssim no com a persones, sinó a través de les coses. En el capitalisme les relacions socials es transformen en coses i les coses sembla que prenguin vida contra les persones. Vosaltres veu, vaja, pari, està dient que va. Nosaltres al final, fixeu-vos, som el mòbil. El cotxe que conduïm, les coses que ens comprarem amb el sou que cobrarem el mes que ve, i al final totes les nostres coses depenen dels diners, que no és res més que relacions socials cristal·litzades, no és res més que el nostre sou, el que rebem nosaltres per les nostres hores de treball. Fixeu-vos que quan nosaltres entrem en una botiga, ara, per exemple, i comprem doncs, una peça de roba, i entrem en aquella botiga i olorem els perfums que tenen i escoltem la música que posen els seus aparadors, nosaltres fem una transacció que és asèptica, no té brutisme. Nosaltres el que fem és donar uns diners a canvi d'una peça de roba que ens sembla fantàstica. Però no som capaços de veure en aquesta transacció, i aquesta és la virtut del capitalisme, que darrere d'aquesta transacció s'hi amaguen, per exemple, un accident com el del Rana Plaza al començament de la dècada del 2000, on en unes condicions absolutament insalubres van morir doncs, 1.300 persones perquè es van esfondrar els edificis en els que treballaven en unes condicions d'explotació bestials. Quan nosaltres comprem el nostre iPhone, no som conscients d'una cosa, doncs, sinó fins i tot de glamour. Un iPhone, paguem uns diners per aquell iPhone que es posicione i és això, no? En la part guai de la societat. Aquesta relació ens amaga, no ens explica res del treball infantil que hi ha a les mines africanes doncs, per extreure el coltan necessari per fabricar aquelles vacunes. Per tant, diguéssim, nosaltres vivim en aquest tipus de societat. Per això, repeteixo, la importància de fer visibles les coses que ens passen, de vincular que darrere del turisme, que darrere de l'edifici i del projecte de progrés que representa Hard Rock, que darrere de la riquesa que pot generar una indústria com la petroquímica, hi ha emissions de CO2 a l'atmosfera, hi ha destrucció del territori, hi ha contaminació dels aqüífers, hi ha explotació de les persones. És absolutament imprescindible poder fer això en aquesta ciutat, perquè aquest tipus de model ens ho amaga. I és absolutament brutal. Arribats a aquest punt, jo diria que estem, ja us deia, en una cruïlla. Sembla que en aquests moments estem en una cruïlla civilitzatòria. El capitalisme, com a sistema de desenvolupament basat en el benefici privat en el mínim període de temps possible, ha arribat al seu límit. No pot continuar expandint-se. I no pot continuar expandint-se perquè, per dir-ho d'una forma, ha cremat tots els cartutxos que tenia per continuar-se reproduint.
ha topat amb els seus límits interns. No pot continuar desenvolupant. Fixeu-vos, o sigui, és ben evident, però nosaltres veiem que en aquests moments els països no poden créixer a taxes elevades. Quan nosaltres veiem en aquests moments que els governs han de posar tots els recursos que tenen per intentar estimular les economies. Això implica, de manera clara, implica, diguéssim, que la voracitat amb la qual ens trobarem en els propers anys per part dels inversors capitalistes serà descomunal. O sigui, si fins ara havíem viscut en un entorn on les necessitats de cercar beneficis significaven doncs, projectes d'inversió agressius, significaven polítiques agressives, significaven mesures doncs, que en bona mesura podien ser contradictòries doncs, justament pel que implicaven doncs, sobre el territori, sobre les persones, doncs a partir d'ara segurament això s'agreujarà. Perquè les necessitats, l'avidesa que té un capitalisme en crisi, un capitalisme amb moltes dificultats d'expansionar-se, d'aconseguir beneficis, són descomunals. Per tant, això hem de ser conscients que aquesta és la realitat. D'altra banda, també ens trobem, diguéssim, que aquesta és una novetat respecte al que havia sigut l'evolució del capitalisme fins ara, que la pròpia dinàmica expansiva del capitalisme ha topat amb els límits biofísics del planeta. O sigui, en aquests moments ens trobem, per dir-ho d'una forma, que la capacitat d'obtenir beneficis del capitalisme, la necessitat que té de créixer, ja no és possible, perquè la Terra, les espècies, la biosfera ja no dona més de si. Estem arribant a les possibilitats que el planeta Terra ha ofert per desenvolupar un sistema econòmic. I podríem dir que el capitalisme, amb la seva lògica d'obtenció de beneficis, ho està esgotant. Com ens anem a adonar per això? La primera cosa que ens va fer adonar va ser la crisi del coronavirus. O sigui, amb el coronavirus ens anem a adonar una cosa molt clara, molt important. És que no estem sols en aquest planeta. I malgrat la nostra ànsia de superioritat sobre les espècies, convivim amb altres animals, convivim amb d'altres virus, convivim amb bactèries. I ens hem d'adonar que l'extensió del capitalisme a tot arreu, a través dels projectes agroindustrials, de les granges de 100.000 pollastres, de les granges de no sé quants porcs, de no sé, vinculat a la possibilitat de comunicació global, portant a que de cop i volta ens trobem que un dia hi ha una determinada part del món, en aquest cas a la Xina, podia paralitzar tots els circuits de producció del món. Ens trobàvem, a més, que fruit d'aquests processos de globalització, nosaltres no estàvem preparades per fer front a això, perquè sota la màxima del lliure mercat de que nosaltres hem de produir allò que podem vendre en el mercat internacional i comprar en el mercat internacional la resta de coses, doncs, per exemple, havíem de tenir les mascaretes i les havíem de comprar doncs, en el mercat internacional. Havíem de tenir els equips per respirar i comprar-los en el mercat internacional. Però ens vam trobar que la globalització en aquests moments doncs, no ens proveia ni de mascaretes, ni d'equips de respiració, ni de res. Per tant, vam descobrir per primera vegada, jo diria doncs, en la història recent, i jo diria doncs, que segurament no per última, que som ecodependents, que depenem de les altres espècies animals del planeta. Però és que també vam descobrir que som interdependents, que al final les persones depenem les unes de les altres per viure. Depenem de les persones que reposaran els productes als establiments, dels que hauran de recollir la fruita perquè ens la podem menjar, de les sanitàries i els sanitaris que ens han de curar, però és que també som dependents de les persones de qualsevol part del món, perquè si pel que sigui, doncs en aquests moments una família de Bangladesh o en un barri de Burkina Faso es contaminen d'una nova variant del Covid-19 que no està controlada, diguéssim, a escala global, això pot generar problemes en la salut pública de la resta del planeta, fins i tot a Vilaseca, al cap d'un mes. El com, diguéssim, que fins ara no sé. Però és que després també, diguéssim, hem descobert, diguéssim, que aquest topall amb els límits biofísics també ha vingut a partir de saber que nosaltres ens trobem en un moment en el que comença a ser, diguem, que aquesta lògica de l'obtenció del màxim benefici del mínim període de temps possible ha comportat com a derivada o com a conseqüència la utilització massiva de combustibles fòssils per a produir en els llocs adequats per obtreure el màxim benefici. En els seus moments, doncs, diguéssim, a través de les explotacions de les mines de carbó a la Terra, després amb tots els processos de deslocalització a la Xina, també
amb el carbó i en el petroli tinguéssim com a element motor d'aquesta economia. Però això ens ha generat com a conseqüència, i vosaltres doncs, diguéssim aquí, doncs, també formeu part, també diguéssim, in situ, del que és aquesta seqüència de producció de valor en aquest sentit, ens ha deixat com a penyora un element, que són les emissions de CO2 a l'atmosfera, que tenen una conseqüència concreta que és el canvi climàtic. I aquí compte una anotació que quan es diu és que el canvi climàtic és el resultat de que la humanitat, el nostre desenvolupament econòmic, ha sobrepassat els límits del planeta i en aquests moments ens trobem en aquest atzucar, que és culpa de la humanitat per haver consumit per sobre de les possibilitats que el planeta volia. Tots i totes som responsables d'això. La humanitat. Compte, no és la humanitat. Sí, seria interessant, o podria ser, diguéssim, interessant aquesta explicació de la humanitat com a responsable del canvi climàtic per als rinocerons, o per a les marmotes, o per a les granotes. Diem, sí, nosaltres com a rinocerons i com a granotes reconeixem a la humanitat com a responsable d'això. Però pels humans no és una explicació tan satisfactòria. Necessitem saber entre dels humans i de la humanitat quines relacions socials han ocasionat això. Per què? Diguéssim, quina part de la humanitat ha estat compromesa en això? I sobretot, podem saber en aquests moments què és la lògica capitalista de producció, d'obtenció de beneficis, la que ha utilitzat massivament els combustibles fòssils per a ubicar els processos de producció en aquelles parts del món on era possible explotar més i millor la força de treball, els treballadors i les treballadores i el territori. I en aquests moments compte, perquè l'atzucac és terrible. Sí, els científics ens diuen que hauríem d'estar reduint les emissions de manera continuada per arribar al 2050 amb emissions zero, no per aturar el canvi climàtic, sinó per no continuar avançant en escenaris que ens portarien segurament a finals de segle en escenaris, diguéssim, absolutament invivibles. Però mala notícia, en lloc de reduir les emissions, aquest any hem batut rècord d'emissions de CO2 a l'atmosfera. Estem cap a escenaris, diguéssim, absolutament catastròfics per a la humanitat en el futur. D'una manera, és molt probable que ens puguem trobar en els propers anys, a conseqüència d'aquest canvi climàtic, amb el que s'anomenen els refugiats climàtics i del mar, i les refugiades climàtiques, persones que, degut a l'increment de la temperatura global, hauran de marxar dels seus territoris cap a altres on trobin condicions adequades per fer. Bé, doncs les Nacions Unides ens parlen que el 2050 podem estar sobre els 1.000 milions de persones refugiades climàtiques. En una població que si continua tenint aquests ritmes de creixement, el 2100 pot estar sobre els 11.000 milions de persones. En un planeta, diguéssim, en el que els recursos són escassos, en el que el capitalisme necessita cada cop més recursos, mireu en el vostre territori, per produir energia, per produir diners especulant amb el farró, per produir, doncs, jo què sé, quals diners amb el turisme. Necessita explotar de manera continuada i apoderar-se de tots aquests recursos. Expliqueu-me com gestionarà una població de 1.000 milions de persones i el 2050, properament, amb 1.000 milions de persones refugiades. Jo, si voleu, us explico. Sembla que ja sou conscients de quins són els dispositius que el capitalisme està dissenyant per gestionar això. Són el feixisme, l'autoritarisme i el genocidi. Què vol dir? Se sent de morir perquè no tenen recursos. I aquesta és la realitat, diguéssim, en la que ens trobem en aquests moments, en un planeta, a més, que ens està donant molts símptomes de que la transició energètica necessària, el que necessitem, diguéssim, per avançar cap a un model de producció, de distribució i de consum que no utilitzi els combustibles fòssils i que es basi en les energies renovables, si continuem volent estar en el marc de les relacions socials pròpies del capitalisme i continuar consumint i continuar anant amunt i avall i continuar fent les coses que fem i continuar extraient els beneficis que volen extreure, no disposem dels materials necessaris per fer aquesta transició energètica. Això que ens porta? Ens porta a que tots aquells que volen disposar d'aquests recursos, terres rares, gas, materials, doncs, minerals diversos per construir les bateries, que a més volen disposar de mercats on vendre tot això, s'estiguin enfrontant en processos bèl·lics. La guerra, en aquest moment, ha tornat a ser un mecanisme
de repartiment del territori mundial, de control de les poblacions i de distribució dels recursos. Però una dificultat, diguéssim que això, ja per exemple ho havia explicat molt bé Lenin al començament del segle XX quan deia, ui, és que tots els capitalistes, totes les potències capitalistes que volen controlar els mercats i, i volen portar els seus capitals, es fotran en un conflicte bèl·lic que acabarà una guerra mundial. I va passar. En moment ens trobem en una situació similar. Però quina és la diferència? La diferència és que les potències que s'enfronten disposen d'armes nuclears. Una diferència, jo diria, important respecte al que passava. Per tant, aquesta és una mica la qüestió. O sigui, l'escalfament global, amb el que representa sobre l'escassetat d'aigua i l'estrès hídric, sobre el que representa sobre incendis incontrolables, sobre el que representa sobre les males collites, que a la vegada representen processos inflacionaris, que fan que molta població no pugui accedir a energia, no pugui accedir a aigua, no pugui accedir a alimentació saludable, mentre el capitalisme necessita aquests recursos. Quan s'has dit que era l'aigua que necessitava? El 20% del transversal. Per fer què? Per fer què? Per produir què per la vida de les persones? En quin compromís vital estan compromesos aquests milers de litres? En aquest moment concret, diguéssim, en el que l'aigua, degut a la pròpia lògica de l'obtenció de beneficis, s'ha convertit en un limitant per a la vida. Doncs en aquest moment estem. A partir d'aquí, què ens toca fer a nosaltres? Ja puc explicar, o sigui, des de la meva perspectiva, o sigui, ens toca per intentar fer front a això d'una manera solvent, o sigui, ser conscients que només amb actes de resistència i d'intentar resistir el que ens ve no en tindrem prou. Ens caldrà organitzar-nos per proposar formes diferents. Primera, de controlar com es produeix. Sí, haurem de ser conscients que no es pot produir tot el que el capitalisme vol produir. Com a societat, com a persones que volen garantir la vida de les persones en el planeta i volen garantir la vida per sobre dels beneficis, si nosaltres volem imposar aquest programa, haurem de dir, es pot produir això i això no. Els recursos han de servir per A i no per B. Han de servir per conrear camps i no per fer casino. Han de servir per alimentar persones i no per alimentar cotxes. Per tant, haurem de pensar en formes de produir i de distribuir diferents. I formes de distribuir, com? Si som conscients del que tenim davant, s'hauran de basar en satisfer les necessitats de les persones. No podrem pensar en distribuir a través d'un preu i qui pugui comprar que pagui i qui no pugui comprar que es quedi sense allò. Perquè no estarem parlant d'allòs superfluos. El futur ens porta a parlar de coses que es compraran en diners i que hi haurà gent que no podrà accedir, que seran aigua, habitatge, salut, aliment, energia per escalfar la seva casa. Aquests seran els elements que el capitalisme dirà, valen això, si ho pots pagar ho tens, i si no, te jodes, pròpiament. Per tant, diguéssim, ens tocarà com a societat començar a plantejar, a redistribuir el que direm que s'ha de produir a partir de les necessitats i no a partir dels preus. Aquest és el model de societat en la que haurem d'estar pensant. De manera immediata, no de manera a llarg termini, de manera immediata. Però clar, vosaltres direu, oh, com ho farem això, si fixa't tu, aquí per parar el farroc, que som els que som, i aquí a Vilaseca, no? Doncs ens costa tant i tot. Bueno, aquest és el desafiament que tenim, és poca cosa. Per això jo us deia la importància del que vosaltres feu, però la importància del que vosaltres feu, no connectat a la vostra lluita local concreta, no connectat a la vostra qüestió, diguéssim, desvinculada del que passa, però no, és que no és així. El que vosaltres esteu fent avui aquí, el que feu amb la vostra organització, el que feu amb les vostres militàncies quotidianes, ha de tenir aquest vincle amb lo global, perquè és absolutament imprescindible, perquè no hi ha d'altre, perquè és el que ens toca en aquest moment. Com a pas previ, com a pas concret, que ens toca, diguéssim, fer doncs, en aquests moments per avançar cap a aquesta forma, doncs, diguéssim, de societat diferent, de model de producció, de distribució, de model econòmic, de model de relacions socials diferents. Ja us dic, des de la meva perspectiva està
en la visualització. Hem de poder veure el que està passant. I ho hem de poder fer veure perquè se parla. Ho hem de poder fer veure perquè estigui en l'agenda, perquè sigui un tema fonamental en les vides de les persones. I hem de passar a l'ofensiva. Hem de començar a dir, i a més demanem que, jo diria, en aquests moments es tracta de tenir la generositat política màxima per aconseguir que totes aquelles persones que són conscients d'aquesta realitat es posin d'acord amb 10 mesures, 10 que siguin, però amb poques mesures concretes, que siguem capaces de defensar des de Vilaseca fins a Badalona, fins a no sé quina part, diguéssim, d'assumir. 10 mesures concretes que han d'estar vinculades a l'accés a l'habitatge, a la capacitat de l'accés a l'aigua, a la terra, tant a l'alimentació, a la salut, a l'educació, a la cultura. 10 mesures concretes que tots sapiguem que són absolutament imprescindibles per continuar desenvolupant la vida, no només nostra, sinó de les generacions futures. I a partir d'aquestes mesures concretes que jo definiria com a necessitats radicals, començar a treballar en aquest projecte i en aquest programa polític. Perquè clar, ens diran, ui, vosaltres el que proposeu és un futur de reaccionament, un futur d'austeritat, un futur de penúria política i social. Qui ho comprarà això? Qui estarà d'acord amb aquestes mesures? Primera qüestió. El capitalisme plantejarà això sense redistribució per ningú. El capitalisme plantejarà austeritat, plantejarà reaccionament, plantejarà redistribució enfocada a les butxaques dels poderosos de manera clara i en un futur immediat. Per tant, si volem un altre tipus de reaccionament de caràcter col·lectiu en el que nosaltres fem que el que es produeix i el que es distribueix vagi a cobrir necessitats, ho haurem de fer a través de lluita i un programa polític que vagi. Però és que el que nosaltres estem proposant és una societat més feliç que la del capitalisme. Nosaltres el que estem dient és que amb menys recursos, amb menys energia, amb menys materials, amb menys desplaçaments amb avió, amb menys desplaçaments amb cotxe, amb menys necessitat de gastar energia, podem viure millor. Es tracta de tenir més temps lliure per a les nostres relacions humanes, per a les nostres relacions socials, amb vides més plenes, més tranquil·les, menys accelerades. Aquest és el tipus de vida que nosaltres plantegem. No estem parlant un llindar de societats amargades i, no sé, diguéssim, de reaccionaments i de control. No. Estem parlant de que la nostra responsabilitat col·lectiva ens ha de portar a construir societats més plenes, amb menys recursos. Qui no pot estar d'acord en això, quan en aquests moments el que tenim són poblacions treballant amb salaris de merda, en condicions laborals de merda, amb vides angoixades, tristes, que no saben què faran el mes que ve. La majoria de la població jove no sap on va. Com se'ns pot dir que nosaltres, les persones que plantegem això, estem plantejant horitzons de penúria? Si el que estem plantejant és horitzons de possibilitats de llibertat real de les persones, basades, això sí, amb l'utilització responsable dels recursos que tenim. Aquest és el tipus d'horitzó que nosaltres plantegem. I per això em sembla tan important, diguéssim, que avui el que vosaltres feu aquí, que les al·legacions que presentarà el company no sé quan, no es quedin només circumscrites al que representa la lluita concreta de Vilaseca o a l'àmbit concret del Camp de Tarragona. Hem de trobar la manera de vincular la lluita concreta de les al·legacions de no sé quin projecte de Tarragona, de Vilaseca, del projecte del Ferrocarril, del projecte contra la petroquímica, el que representa el model de vida global que avui necessitem per transformar la societat, no només nosaltres, sinó arreu del planeta. Per això repeteixo, avui per mi el lema és pensa localment i actua globalment, invertir els termes. I per mi diguéssim que això, o sigui, per mi és urgent, no és un desig, és una necessitat. Estem en aquest horitzó. És imprescindible que fem això. I arribat aquest moment, diguéssim, ja no ens queda d'altre de... Deia, no sé si el coneixeu, un cantautor uruguaià que es diu Daniel Viglietti, que diu, una vez descubierta esta verdad sencilla, o se baja a la calle, esteu vosaltres, o te quedas en tu casa, para parxejar-lo, diguéssim, mirando la sèrie de Netflix en la cima. Doncs em sembla que ha arribat el moment d'estar al carrer, de fer visible això, perquè justament ens calen soles com vosaltres,
ens calen propostes com les vostres, ens cal la implicació que teniu vosaltres en aquests moments per fer visible aquest tipus de relacions socials que no durarem ni un segle més. I que això que feu vosaltres és imprescindible també per continuar mantenint una cosa tan simple com la vida en el planeta. La xapa, tu. Gràcies. Un entorn de preguntes, si voleu. Realment el problema és que és invisible i que possiblement la informació és el que ens fa lliure, perquè només des de la informació podem decidir. El problema bàsic que es dona en la nostra societat penso que és que no hi ha prou transparència en tots els àmbits. Penso en el personal, és a dir, ni nosaltres mateixos tenim límit a la nostra transparència. La qüestió és que com a societat no hauríem de tenir una part, perquè en la mesura que tenim independència, que la societat, vull dir, això segueix un concepte que s'anomena principi hologràmic, que parteix de la idea de que tot el sistema funciona en la mesura que tota la informació del sistema la té tothom. I això és el que a mi em sembla que falla com a societat. Vull dir, això implicaria estar informat de la natura, estar informat de tot. No necessàriament ser sabedors, però sí que estar informat. Sembla bé, doncs el que planteges, però jo això de la mà invisible, mira, sembla que és correcte i és una, no? El de la mà invisible és com un dels artificis teòrics que es diu perquè l'egoisme en el capitalisme, no? Condueix al benestar col·lectiu perquè tothom mirant per ell, no? El carnisser,
procure pel seu benefici. Ell ja ho té, que procure pel seu benefici. L'altre que procure pel seu benefici és egoista. Tot això ens porta al benestar col·lectiu. No, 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 no hi ha mai visible, al fons. Com es diu el senyor que està a la ràdio del Hard Rock Café? El senyor Inversor és un senyor que diu fixa't, no és un gens invisible. La caixa, quan s'ha dit que s'emportarà la caixa? No és gens invisible. O sigui, la mà visible, en aquests moments no ens cal res invisible, és la mà visible dels capitalistes, del senyor Florentino, de l'altre el que està darrere, en aquestes relacions socials que els hi permeten. Llavors, en aquests moments, diguéssim, el que hi ha és justament la mà invisible del capitalisme intentant-se apoderar de tot. La mà invisible, la mà visible. La mà visible, però d'una manera clara, evident. Cada dia ho veiem, els límits 35 són els bandarts que cada dia s'estan intentant apropiar de tot. És que és molt visible. Llavors, el tema de la informació està clar, però les nostres vides són complicades. Cadascú de nosaltres tenim vides difícils, complicades. Del que es tracta, a mi em sembla, diguéssim, no és tant de que haguem de saber tot el que passa en el nostre món per reaccionar, sinó saber el que nosaltres volem com a persones. O sigui, em sembla que en aquests moments el que ens toca, novament, és reconèixer-nos entre nosaltres. És saber-nos que nosaltres formem part d'una part de la societat en el que per viure nosaltres el que necessitem són coses molt elementals. El que necessitem és, mireu si necessitem poques, com que el que necessitem és la seguretat que els nostres fills i filles podran viure en dignitat en el futur. I això significa que podran tenir un habitatge assegurat, que podran tenir una manera que es puguin realitzar plenament amb el seu temps, que podran tenir quan es posin malaltes hospitals on anar-se a curar, que les persones quan es facin grans disposaran dels recursos per viure plenament els seus últims anys de vida amb dignitat. És això el que necessitem les persones. Però això ens cal per reconèixer com a classe. Hem de reconèixer-nos com a classe. I què significa reconèixer-nos com a classe? Significa que el que passi a tu m'importa a mi. I el que passi amb ella importa amb ella. Perquè tots nosaltres sabem qui som en relació a nosaltres i contra qui estem i contra quins interessos. I això, per això és tan important, diguéssim, el fet que vosaltres, amb les vostres lluites concretes a Vilaseca, a Tarragona, al Camp de Tarragona, no són les vostres lluites concretes, són les lluites de la humanitat. I aquesta és la... No us vull posar això a la vostra motxilla, eh? Però aquesta és també la vostra responsabilitat. I això, diguéssim, segurament serà el més important que fareu a les vostres vides. I això és el que ens toca fer, diguéssim, en el futur que ens espera. No tenim d'altre. Perquè no fer-ho és dimitir de la vida. I nosaltres no dimitirem. Perquè no som persones que hem nascut per dimitir de la vida. I del que es tracta és de convèncer els nostres semblants, de fer-los i veure les altres persones que poden formar part de la nostra classe social perquè són com nosaltres. Aquesta és la realitat que tenim en aquest moment. Però clar, en aquest moment sembla que parlar de classes socials està parlant de... No, no, és que la classe social són les persones que compartim els mateixos interessos per la vida i sobretot pel futur. I és el 99% contra un puto 1% que s'ha apoderat de tot. 800 persones disposen de tota la riquesa de la meitat més pobra de tot el món. Com pot ser que totes... que no ens puguem reconèixer contra aquest 1%, per favor! Doncs em sembla que, diguéssim, és aquest el moment en el que estem, diguéssim. Jo repeteixo, o sigui, i vull ser optimista al respecte. Vull ser optimista perquè penso que ningú s'ha rendit enlloc. Vosaltres no us heu rendit. A molts llocs dels països catalans, a molts llocs del món, hi ha moltes persones que no s'han rendit. I el nostre moment ha d'arribar i hem de treballar, diguéssim, perquè arribem. Però sobretot, no hem d'estar defensiva. No hem d'estar pensant, ai, mare de la que ens caurà sobre. No, no. Hem d'estar pensant que nosaltres tenim la raó, que la raó és nostra i tenim la veritat. I des de la raó i la veritat no ens ha de fer por ni confrontar, ni parlar i construir propostes que han de ser audaces, perquè ho han de ser. Bueno, no sé, no sé com es passa la xarxa. Molt bé, molt bé. Aquí a Vilaseca al poble, hem passat per un carrer i encara hi havia una parella per un matrimoni que venia a l'obertura a la porta de casa seva que es feia als anys 70. Cosa que ja és impensada de l'hora dels que van a la ciutat. Perquè hi ha coses que són urgents, hi ha coses que són urgents que no es poden deixar perdre, perquè
necessàries unitats. Perquè quan passa aquí mateix i passava que era existia. No sé si voleu dir alguna cosa més. Doncs res, doncs agrair-vos doncs, que aquesta tarda heu estat aquí, que m'hagueu convidat haver-hi estat aquí amb vosaltres i bé, doncs continueu amb el que esteu fent, que és el que cal, i segurament doncs, ens continuarem trobant doncs, en el futur immediat, que és allà on estareu i on estareu. Molt bé. Des de Xarxa Sud, només instar-vos a dir-hi que hi haurà una festa pel territori, anirem de fer la Vila Seca, que ja veurem. I en tot cas, la reivindicació sí que s'ha fet palesa i que mangat que ens aixequin acte i que no sabem si és igual o no. En tot cas, jo crec que ha valgut la pena posar sobre la taula que hi ha desobediència sota uns principis que és que el poble no se'l pot fer callar mai, sigui qui sigui, salvant que sigui per dominar-nos. En tot cas, agraïm que hi sigueu, agraïm que continueu sent-hi i només dir-vos que això, que anem a les informacions que hi ha lliure. Gràcies.